Sisplau, digueu-me que això és mig normal. Mireu la faldilla de la meva noia. Pimba! Joder, tio, a la primera. Mireu la faldilla de la meva noia que s'ha buguejat. S'ha buguejat. Ja estic donant, Muerto. Tio, és l'única arma que tinc. Ajuda'm, sisplau. Heu vist el bug? Heu vist el bug? Crec que s'ha captat en càmera com el bug estava ja, és a dir... Estava... Jo no... buguejadíssim. No, tio, com em rematis, crec que... Ojo. Vale, cura. Aquí está. No, tío. Que pensava que l'havia matat. A 5 de vida. 5 de vida i l'altre, bueno, l'altre 100. Tio, a quin puc l'has deixat? Tio, però... Vull que em digueu... Vull que poseu als comentaris si allò és mig normal. I fa un temps va passar el mateix amb el Deriva. Similar. És a dir... Això, bueno... Ja quan vegis el vídeo, Àlex, veuràs que... Però ara mateix. Àlex, quan vegis el vídeo veuràs que s'ha buguejat. És a dir, està raríssim. Ara mateix vaig a sopar, val? Ah, vale. Bueno, pues... Gravem aquesta última partida junts i ell se'n va sopar. I haureu dit, per què has posat la cançó en el vídeo i no... en vídeo i no ho has editat? Perquè editar-ho, mira, això és un vídeo que estic editant, ho he editat poquíssim, però poquíssim, i estic tenint uns problemes per renderitzar el vídeo. Pues us juro que... Estàs gravant? Sí, ara estic gravant. I... bueno... Perdó, no he editat poquíssim i estic tenint uns problemes perquè es renderitzi. Llavors prefereixo una veritat. Bueno, vaig a sopar, val? No sé si ho has fet partida o... Sí, he fet una partida. No pots fer una última? No, és que ara vaig a sopar. Ah, vale. Fes tu una o fes un reaccionando a peores jugadas de Fortnite. Bueno, no, realment aquest vídeo la meva intenció era ensenyar-vos aquest bug. És a dir, el juego se buguea. Ah, doncs fes tu una. No. Això és tot. Us volia ensenyar aquest bug i he aprofitat i he fotut un disparar amb la pistola pesada, bueno.